Esquerra Unida del País Valencià denuncia un projecte com el tram, un projecte inviable, un projecte costós que no resoldrà les necessitats de transport de Castelló i la seva àrea metropolitana. Apostem clarament per un model de transport públic sostenible, accessible i que integre com una xarxa, com una malla a totes les ciutats que circumvalen la ciutat de Castelló.